a tothom, gràcies per escoltar Crack a la carta. Soc Jaume i avui ens visita Kobe Bryant, ven dels Estats Units, Los Angeles. I ha viatjat moltes hores, així que li donem les gràcies per estar aquí. Benvingut. Gràcies a vosaltres, soc Kobe Bryant. Els nostres oients t'han preparat unes preguntes per fer-te. He escollit algunes, així que comencem, Kobe. D'acord, John. Has estat a Barcelona, Kobe? Sí, he estat a Barcelona dues vegades, l'any 2009 amb la meva família i el 2011 amb el meu equip. T'agrada la ciutat? M'encanta Barcelona. És una ciutat amb molt talent artístic, sobretot el de Gaudí. Quins monuments has visitat? He visitat el Parc Güell i la Sagrada Família. Són molt espectaculars. Has comprat algun regal per a la teva família a Barcelona? Sí, he comprat dos samarretes de Barça per les meves filles i un anell per la meva dona. Coneixes algun futbolista de Barça? Soc amic de Messi i de Neymar. L'altre dia vaig sopar amb ells perquè feia molt que no ens veiem. Creus que Messi és millor que Cristiano? Crec que els dos jugadors són els millors del món, però per mi Messi està per sobre. Moltes gràcies, Kobe. Si et sembla bé, seguirem amb les preguntes d'àmbit professional que et fan els teus fans que escolten el programa. Quina diferència creus que hi ha entre els clubs de bàsquet de la NBA i d'Europa? Sí, els equips de la NBA són més potents físicament i estan formats per una estrella individual que dirigeix els partits. Per contra, en Europa, els jugadors són més tècnics amb la pilota i no destaquen per estar forts. Els equips tenen un joc col·lectiu. Estic d'acord amb tu. Quina relació tens amb els germans Gasol? Som bons amics. He estat a Companys de Pau durant 5 anys, on hem guanyat 2 anells de la NBA. Pel que fa a Marc, encara fa poc que arriba a la NBA i segurament també serem bons amics. Interessant. Quan jugues contra ells, quin és més difícil per defensar? Tots dos són grans jugadors. Pel que fa al Pau, té una tècnica molt bona amb la pilota. Ell juga de pivot, però té les habilitats d'un base. Crec que la causa d'això és que ha jugat a la Lliga Europea fa anys. I Marc és més jove, però té el cos molt gran i això li fa tenir més atac. Aquesta temporada has superat a Michael Jordan en punts. Felicitats. I ara és el tercer de la història. Estàs en les millors posicions. Tens més objectius? Gràcies, John. Els meus èxits individuals no són el més important. El meu objectiu sempre és ajudar el meu equip a guanyar el campionat. La temporada actual dels Lakers no està sent bona. Creus que podeu millorar? Sí, aquesta temporada tenim massa problemes de lesions, però tenim moltes promeses de jugadors. No sempre es pot guanyar. Segur que anirà molt bé. Quin jugador creus que s'assembla a tu? Hi ha un jugador de Oklahoma Thunder que es diu Westbrook que em recorda a mi de jove. Sempre tenia el cap fer passar la pilota per la cistella. Molt bé. Les teves respostes han estat molt interessants. Ja és hora d'acabar l'entrevista. Perquè Kobe té més feines, gràcies per estar aquí i gràcies als espectadors. Després del programa, Kobe firmarà 3 pilotes i les regalarem a uns oients amb molt sort. Adeu, Kobe. Gràcies a vosaltres i ens veiem aviat. Moltes gràcies. Fins la pròxima setmana a les 8. Això és Crack a les 4.